no teníem tots la mateixa edat. Allí n'hi havia de totes les edats, des de 13 fins als 6 anys. Els que estaven per així d'escola, mos baixaven així baix a Llucena, mos feien l'examen i mos donaven el certificat d'estudis primaris. I els altres anaven avançant i anàvem fent les coses que mos manaven. De ver per a casa també mos manàvem, teníem que fer un cresolet a casa, no teníem llum com ara n'hi ha. De nit estudiàvem a la vora del foc. Com s'organitzàveu a classe? A classe n'hi havia 4 files de bancs, 2 per cada costat, al mig un passillo. Al costat de la dreta s'assentaven els xics, al costat de l'esquerra s'assentaven les xiques i detrás, al final, al fons de la classe, s'assentaven els xicotets, que és quan escrivien en llapis i fins que depreníem, entonces ja passàvem al pupitre. Els pupitres tenien l'asiento abatible i tenien tinter per escriure en tinta. I ja quan ja sabíem escriure prou bé, mos donaven una pluma i un palillero i escrivíem en tinta. Algun borró fèiem, però tots teníem comboi de plegar a poder escriure en tinta. Dinàveu a l'escola? Anàvem a l'escola, claro. Dinàveu? Dinàvem a l'escola, sí. A l'últim, quan jo ja era prou que ja tindria jo 11 o això d'anys, van començar a fer comedor en l'escola, hi havia comedor. Guisar la mateixa mestra. Els nostres pares li duien llenya en els matxos carregats de llenya, li portaven per a que tinguera per fer foc, perquè entonces no hi havia el que hi ha ara, ni hi havia llum elèctrica, ni hi havia res. Que se feia llum en un cresolet o en un farol o en un quinquer. I a escurar anàvem 2 xiques de les majors, anàvem a la font, que estava a propet, la font del Mosquerí, anàvem en la tina una de cada ansa, escuràvem, ho tornàvem a posar tot boca per avall a la tina i se ho emportàvem cap a l'escola per a l'altre dia. I ho deixàvem ja organitzat. I després se n'anàvem a casa i entonces ja mos esperàvem per a que soltàrem les ovelles, per a que se n'anàrem a guardar el ganau.